L'exposició Posem fil a l'agulla vol retre homenatge a totes aquelles persones que es van dedicar al gènere de punt. Arenys de Mar sempre s'ha caracteritzat per la seva història marítima i amb aquesta exposició es vol donar veu a la indústria, però sobretot a un dels engranatges més importants d'aquesta fàbrica, la indústria tèxtil i, més concretament, la indústria del gènere de punt a la nostra vila. Des de finals del segle XIX i fins als anys 70 del segle XX, va ser un dels principals sectors productius de la nostra comarca i, com no, d'Arenys de Mar, on les indústries de gènere de punt eren el sector productiu més important de la nostra vila. Entre el 1920 i el 1930, el 60% de la població d'Arenys de Mar es dedicava al gènere de punt. La majoria dels productes que realitzaven eren peces de roba interior i exterior, teixits, peces de roba infantils i esportives, mitges i mitjons. Al llarg de l'exposició podrem veure per què el gènere de punt va arribar a Catalunya, posteriorment la seva arribada al Maresme i després a Arenys de Mar, explicat a través del seguiment històric d'aquest sector, creant un mapa situant més de 30 indústries del gènere de punt que es trobaven pels carrers d'Arenys. Molt del material que aquí veureu és inèdit, feia molt de temps que no sortia a la llum, més enllà de les persones que el poguessin haver comprat en algun moment de la història, i hem anat contactant amb aquelles persones que o bé tenien relació amb la indústria perquè eren propietàries o bé hi havien treballat, i gràcies a elles hem aconseguit bona part del material que veureu en aquesta exposició i que aquí s'exposa. Ha sigut difícil, al principi molta gent no li donava un valor especial al gènere de punt perquè es pensava que era una prenda de primera necessitat, com per exemple les puntes de coixí tenen una part més manual, el gènere de punt és molt mecànic i això fa que la gent no ho valorés tant. Però finalment hem aconseguit moltes de les peces que feia més de 30 anys que no s'exhibien, i és el que podreu veure en aquesta mostra. Al primer espai de l'exposició hi trobem 5 empreses que ja no existeixen. Són únicament una petita representació d'aquesta indústria i la seva importància a la nostra vila. La indústria de gènere de punt Montmany s'inicià el 1952 amb una societat formada pels 3 germans Montmany, en Lluís, en Josep i la Paquita. Montmany es va iniciar amb la producció de mitjons per més endavant produir roba interior i a finals dels 60 i durant bona part dels 70 passar a confeccionar pijames i samarretes exteriors amb estampats mariners. Sota el nom de J. Cassabé, Joaquim Cassà va destacar per aplicar grans innovacions en la maquinària, com la col·locació dels punys elàstics dels mitjons de manera automàtica. Amb el nom comercial Helios, els mitjons de Joaquim Cassà es van caracteritzar per la seva qualitat, tot competint amb grans marques, comercialitzant els seus productes a tot l'estat espanyol, però també puntualment a França, Líban i Sud-àfrica. Joan Viboles va estudiar a l'Escola Tèxtil de Canet de Mar. Expert en maquinària tèxtil, va iniciar la seva vida laboral fabricant telers en un taller situat al carrer de les Margarides. Als anys 70, en Joan va tirar endavant un negoci propi de gènere de punt amb el nom de Bon Tricot, que confeccionava producte acabat amb el nom comercial Bella Malla, on es feia roba interior per dones, centrant-se sobretot en calcetes i samarretes interiors. José Ferran Condomines, sota la marca comercial Narref, va ser una de les empreses més reconegudes en la fabricació de gènere de punt a escala comarcal. Als inicis, l'empresa es va dedicar a la producció de mitjons. Als anys 30 va iniciar la producció de samarretes de felpa, a partir dels 50 es van centrar en la roba interior i als anys 60 la fàbrica va començar a produir banyadors i vestits. Hijos de Rosendo Julià, amb el nom comercial Fanta, va ser una de les indústries de gènere de punt de més tradició industrial d'Arenys de Mar. Va començar confeccionant mitjons, mitges i roba interior per homes, dones i infants. Amb la importació de les primeres tricotoses automàtiques, l'empresa va prosperar gradualment, ampliant les instal·lacions, comprant més màquines, agafant el caràcter de fàbrica moderna i donant ocupació a més d'un centenar de treballadors arenyencs. Hijos de Rosendo Julià va destacar per elaborar un producte de qualitat centrant-se en la roba interior i els pijames a partir de la segona meitat del segle XX. Si seguim avançant per l'exposició, ens trobarem amb un espai dedicat a veure com es treballava a la fàbrica, dividit en 3 apartats diferents. Un, on s'explica l'organització dels treballadors, els horaris i les condicions laborals. Un altre, on podem veure com es confeccionava una peça de roba, des del teixit amb el fil fins a la seva arribada al comerç. I un tercer dedicat a la dona. La dona era una figura que estava molt present a les indústries del gènere de punt, sobretot perquè a nivell domèstic també es dedicava al fet de cosir, i era una mà d'obra que es deia menys conflictiva que els homes. Sobretot els homes es dedicaven més a la maquinària i les dones estaven més a la part d'acabats i de repassar les prendes perquè estiguessin el millor possible per anar als comerços. Finalment hem volgut col·locar una màquina perquè la gent veiés quines eren les dimensions per produir en aquest cas un mitjó, i hem fet una recreació del que seria l'empresa, tots els elements que podrien figurar en un despatx. En aquest cas hi ha uns patrons de fusta, hi ha un llibre de comptes que també era molt important portar la comptabilitat, veure qui venies i el preu que venies,
i perquè la gent es faci una idea de quines eren les condicions laborals, hem volgut fer una recreació del soroll. El darrer apartat de l'exposició està dedicat a l'única empresa que perviu, el Còndor, la marca de mitjons que s'ha caracteritzat per la qualitat dels seus mitjons a escala estatal i internacional i que enguany celebra 120 anys d'història. S'hi destaca sobretot la cartelleria de l'època, que és molt curiosa i compta amb col·laboracions com Mohamed Ali o fins i tot cartells del Cesc, i també hi ha un mostruari de tots els teixits, dels diferents mitjons que es feien i de les diferents propagandes que es feien sobretot per vendre més i per arribar a tots els comerços. Per altra banda, en aquesta secció també veiem més enllà del que queda a nivell comercial, també allò que queda a nivell arquitectònic. Quan camines per Arenys encara trobes vestigis de tot el que va deixar el General de Punt, i és normal que en aquest aspecte trobem cases modernistes i alguns elements que ens recorden l'esplendor econòmica i els beneficis que es treien d'aquest sector. Finalment també hem volgut destacar l'impacte de la publicitat en la vida social del municipi. El Vida Parroquial era la revista que fins al 2010 tenia més impacte en la història del poble i és molt normal veure-hi durant més de 40 anys diferents publicitats de les indústries del General de Punt que ens expliquen quines indústries hi havia, quina importància tenien i sobretot el fet d'estar present en els actes de festa major o voler afirmar que també formaven part del teixit associatiu i comercial del municipi. Posem fil a l'agulla es podrà veure fins a finals d'aquest 2018 al Museu Marès de la Punta.